benvingudes i benvinguts a un altre tutorial. Avui us ensenyarem com es juga a l'escala embruixada, un joc de Michel Chanel on acompanyarem a un grup d'amics ben valents que volen pegar-li un susto a un vell fantasma que viu a lo alt d'una escala. El fantasma, però, és molt vell i se les sap totes i ha posat diferents encanteris a l'escala, de manera que mentre nosaltres pugem se convertirem en fantasmes. A més, n'hi ha altres encanteris per els quals intercanviarem posicions en altres jugadors. Aquest joc és un joc per a fantasmes a partir de 4 anys i a més és molt ràpid, així que no us promet que jugueu només una partida. Ara vos anem a ensenyar els components i com es juga una partida de l'escala embruixada. Tenim el nostre tauler que posarem enmig de la taula, escollirem el nostre color i posarem la fitxa en forma de disc al nostre costat per a poder recordar-se de quin color som. El nostre peó el col·locarem en el primer esglaó de l'escala i els fantasmes a un costat. Este joc es juga per torns i començarà el fantasma més jove i després continuarem en les agulles del rellotge. Al nostre torn llançarem el dau. Si és un dau de moviment, és a dir, un número, mourem el nostre peó el nombre d'escalons que mostra el nostre dau. En aquest cas, jo mouré el meu peó, el verd, 1, 2, 3 i 4 esglaons. Pot ser que en compte d'un número isca una cara que mostra un fantasma. En aquest cas, convertirem un dels peons en un fantasma. I com fem això? Doncs agafarem un d'estos fantasmes que està al costat i el posarem a sobre del peó. El peó està imantat i es quedarà. Podem convertir el nostre peó o el peó d'un dels nostres contrincants. Però en recordeu-se sempre d'on esteu. Així anirem jugant per torns i conforme avance la partida acabarem tots convertits en fantasmes. Quan això passe, si llancem un dau i és un número, mourem un dels fantasmes. No es pot moure cap enrere. Si és una cara de fantasma, quan tot el món s'ha convertit en fantasma, podrem intercanviar posicions. Per això vos recomane que poseu un dit en l'esglaó del peó que vulgueu intercanviar i l'altre dit en l'altre, de manera que se'n recordem d'on estaven. Això, us ho promet, és de molta ajuda. Com s'acaba la partida? S'acaba quan arribem a lo alt de l'escala i puguem assustar al vell fantasma. Per a fer això, només cal arribar en un dau de moviment, que no cal que siga la xifra exacta. Podem treure un 4 i arribaríem. En aquest moment, destaparíem de qui és el peó que ha arribat i ese seria el nostre guanyador. Està totalment prohibit mirar de reüll a veure de qui és el peó que estem movent. També podeu picar-se una miqueta i continuar fins a que arribi el segon i el tercer fantasma. Esta seria la variant per a 4 jugadors. També se pot jugar a 2 i 3 jugadors. En aquest cas, 2 dels peons, que serien uns fantasmes neutrals, començarien ja convertits en fantasma. En el cas per a 2 jugadors n'hi hauria 2 peons neutrals i en el cas per a 3 jugadors n'hi hauria un fantasma neutral. De manera que conforme anem avançant, estos fantasmes neutrals també se podrien moure. Si dona la casualitat o la mala sort que el peó que hem fet arribar és un d'estos neutrals, continuarem fins a que arribi un dels nostres.
Tenim una variant una mica més complexa, que està recomanada per a nens una miqueta més grans. Quan tot el món estiga convertit en fantasma i en el dau es mostre una cara de fantasma, en compte de només tindre l'opció d'intercanviar posicions entre fantasmes, també tenim l'opció d'intercanviar les fitxes de color, de manera que ara jugaria amb el color roig. Això afegeix un poquet de complexitat perquè haurem de fer memòria no només d'on estem nosaltres, sinó d'on estan la resta de jugadors. La partida s'acabaria de la mateixa manera. Fins aquí el tutorial de l'escala embruixada. Esperem que us hagi agradat i que jugueu moltíssim. Fins la pròxima!